Tenim les dues eines per fer la independència i proclamar la república. Una majoria al Parlament de Catalunya, independentista, i un govern independentista. I volem proclamar la república exercint el dret a decidir justament per garantir una vida digna a tots els fills de la república, a tots els catalans, i també volem una democràcia de qualitat. Una democràcia que exigeix funcionaments de democràcia directa i participativa. Justament allò que reivindiquen i han reclamat els nostres companys republicans d'Altafulla. De fet, que se'ns hagi fet fora del govern municipal, no pas per lladres, ni per corruptes, ni per ganduls, sinó per exigir que hi hagi un funcionament democràtic i directe, és per a nosaltres un orgull i entenem que és un gran error de l'actual Ajuntament. En tot cas, nosaltres continuarem treballant des d'Altafulla per construir una democràcia de qualitat, en la qual els ciutadans siguin l'A i la Z de tot plegat.